Molt bé, bona nit i moltes gràcies per acompanyar-nos. No surt aquí. Iniciem aquest ple ordinari corresponent al mes de setembre amb totes les regidores i tots els regidors presents. I seguint l'ordre del dia, el punt número 1 d'aquesta part resolutiva, l'aprovació de les actes de les sessions anteriors, en aquest cas la sessió del 17 de juny, la de Constitució, la del 28 de juny i la del 17 d'agost. Si hi ha alguna qüestió de les actes? No? Doncs per unanimitat les aprovem. El punt número 2, l'aprovació si s'escau de la proposta de nomenament de jutge de pau i jutge de pau substitut. En aquest cas només s'ha presentat aquí. Dues propostes, en aquest cas seria Jaume Fiter Utgers com a jutge de pau titular i Sebastià Fuster Ortiz com a jutge de pau substitut. Si hi ha alguna qüestió, doncs passem a votació. Vots a favor de la proposta. Per unanimitat. Bé, el punt número 3, l'aprovació si s'escau a concórrer la subvenció adreçada als ens locals per actuacions de millora i renovació de xarxes de subministrament en baixa. És una subvenció de l'Agència Catalana de l'Aigua que finalitza aquest divendres, el 29 de setembre. I en aquest cas hi ha un tracte especial pels municipis petits i d'aquí que decidíssim de participar-hi. Es preveu una actuació a l'avinguda de Sant Claver, per canviar tot el tub que és de fibra de ciment el tub de polietilè, des del carrer Urgell fins a la punta de Sant Claver, a la banda dreta. També els dos trams del carrer Urgell que encara són de fibrociment, des que toquem la carretera fins al carrer Cadí, i després també al Jacint Verdaguer. Anem a buscar on connectem amb el plàstic, baixaríem tot Jacint Verdaguer fins al carrer Francesc Macià i allí faria unes dues derivacions perquè ja hi ha cases que estan rebent aigua, per tant hem de garantir igualment que també continuen rebent aigua. Aquesta seria l'actuació dels canvis de canonades. Després hi hauria una actuació amb un canvi de 4 comportes que tanquen algunes seccions d'aigua que estan ara mateix trencades i que s'han de canviar. I després també incloem una partida d'un estudi de fuites, per veure si hi ha algun punt que estem perdent, doncs mirar de localitzar-lo. És un projecte que encara s'ha de tancar perquè aproximadament puja uns 200.000 euros i els municipis de menys de 1.000 habitants optem al 100% de subvenció. Veurem quan se resolgui, quan ens donin. La idea seria poder-lo, si notifiquen aviat, poder-lo executar durant l'any 2024. Si hi ha alguna qüestió? Doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Per unanimitat també. El punt número 4, l'aprovació si s'escau del conveni d'encàrrec de gestió de diferents serveis d'assistència tècnica i informàtica en la Diputació de Lleida. Bé, com sabeu, la majoria d'ajuntaments petits servim tant l'assistència tècnica com del Consell Comarcal com de la Diputació. Tot va mitjançant convenis i en aquest cas és un conveni d'encàrrec amb la Diputació de Lleida per diferents temes, molts dels quals relacionats amb el tema de protecció de dades. Si hi ha alguna qüestió? Si no, passem a votació també. Vots a favor de la proposta? Per unanimitat també. El punt número 5, l'aprovació si s'escau del PEC refós del Pla Especial Urbanístic a l'àmbit de la zona dels Vedats, polígon 15, parcel·la 82 i 84 al terme municipal de Castellserà. Bé, això és un tema de la SAC Fruit Urgell que vam iniciar el 2020, doncs perquè ja tinguin aquest pla especial urbanístic de cara a poder fer actuacions en un futur. Ja va passar per l'urbanisme i ara aprovem aquest PEC refós abans que es publiqui, però també s'ha d'aprovar. Si hi ha alguna qüestió, si no, passem a votació. Vots a favor de la proposta? Per unanimitat també. Després, el punt número 6, l'últim d'aquesta part resolutiva, l'aprovació si s'escau de la moció de suport a l'exconseller Miquel Buch i al sergent Lluís Escolà, una qüestió que ens van fer arribar des del grup de Compromís i que presentem conjuntament en aquest ple, i el que llegirem seran els acords donada aquesta sentència que condemna l'exconseller i el mosso d'esquadra. L'Ajuntament de Castellserà
Acorda, primer, rebutjar la sentència de l'Audiència de Barcelona que condemna el conseller Miquel Buch i el sergent Lluís Escolà a penes de presó i d'inhabilitació per constituir un pas més de la repressió generalitzada contra l'independentisme i traslladar el suport polític als condemnats. En segon punt, denunciar la persecució judicial de l'independentisme i exigir l'aprovació immediata d'una llei d'amnistia que posi fi a la repressió de més de 3.300 persones perseguides pel seu pensament polític. I tercer, traslladar aquest acord al Govern de la Generalitat, al Parlament de Catalunya, al Govern de l'Estat espanyol, al Congrés dels Diputats i al Senat, a l'Associació Catalana de Municipis, a la Federació Catalana de Municipis i a l'Associació de Municipis per la Independència. Si hi ha algun tema, si no, passem a votació també. Vots a favor de la moció. I pel que fa a l'activitat de control, donem compte dels decrets d'alcaldia, planem-los perquè és el primer ple ordinari que fem, en aquest cas des del decret 58 de convocatòria de ple, anem al 3 de maig fins al 154. Si hi ha alguna qüestió sobre algun decret concret que volguéssiu explicació. Si no, passarem també al punt C, l'apartat de pregs i preguntes, si hi ha alguna qüestió. Sí. Aquest apartat sí, Marcel, nosaltres, en línia al que ja vam comentar com vam fer la investidura de l'alcalde, nosaltres recollim les propostes i les suggerències o queixes o reclamacions que ens fan arribar la gent i al final la idea és traslladar-ho a aquests plens en positiu i d'aquesta forma traslladem la proposta següent, que és una mica en línia el que ens comenta algun veí del poble, no? És que es van instal·lar unes jardineres aquí a la Casa dels Àngels, que entenem que s'instal·len perquè és un edifici d'interès cultural, però també tenim coneixement que tenim dos edificis catalogats amb la mateixa catalogació i la nostra proposta, atenent al que ens fan arribar, és proposar-vos o proposar-te de si seria possible instal·lar uns elements decoratius iguals o similars o els quins es puguin instal·lar en funció de les limitacions del lloc i d'aquesta forma tindríem tots els edificis d'interès de bé cultural d'alguna forma una mica més equipats i decorats. Sí, de fet això és una proposta que nosaltres ja vam presentar com a presentar el projecte Castellera Posa Guapa, crec que era a finals d'abril, i era una proposta que contemplava, en el cas dels vecins i vecins, de posar-hi elements de jardineria al davant, que ja es van comprar. L'únic que aquí davant de la Casa dels Àngels, com que hi havia la solució provisional del tema de les cordes, doncs ja s'han instal·lat. I ara estem buscant un dia, de fet, entre l'equip de govern per col·locar-ho, perquè els treballadors van una miqueta damunt davall i ara a l'octubre comencem els treballs al cementiri. Un cop han acabat treballs al cementiri ens posem al tema de l'Esporga, però jo estic segur que abans d'acabar l'any els tindrem ja instal·lats tant a l'església, a l'ermita com a la panera, que són els 3 punts que comentàvem al projecte de Castellera Posa Guapa. Perfecte, sí, així, perfecte. Jo volia comentar, ja que parlaves d'això del tema del cementiri, que ens havia arribat un prec, és que no és ni una queixa, és un prec. És del tema dels columbaris, que l'altre dia també ho comentàvem. Igual vaig anar a mirar-ho i realment sí que falta una mà de pintura. És un racó molt bonic perquè és molt bonic, però trobo que podria quedar molt, molt més bonic. Només amb una mà de pintura, una mica de tauladeta que havíem comentat que per si plou que no es faci malbé. Inclús se podria posar un parell d'abrets o de flors i un banc al davant, perquè hi ha lloc suficient i s'ha de reconèixer que molta gent que quan va allà va a posar a pensar, ja està. I arreglar aquella zona trobo que sí que li convindria. I després també inclús hi ha algun lloc sota dels porxos, del cementiri, que falta alguna bobadilla. O sigui, donar el tomb i mirar d'arreglar-ho una mica, ja que ara d'aquí res som a Tots Sants, doncs també estaria bé que estigués la cosa arregladeta. Sí, a veure, per la mà de pintura dels columbaris, ara que ens posarem a l'octubre allà al cementiri no hi ha cap problema. I de fet el tema de la teulada és un tema que havíem parlat amb l'empresa que ens va fer els nínxols, però va fer suspensió de pagaments
i no vam poder acabar de fer el que els vam demanar, però sí que és una petició que teníem i que no estem atenent i que per tant hem d'atendre, això està clar. I després pel que fa als porxos, si el cementiri refet necessita una renovació global, perquè falten bugadilles, hi ha alguna teula que està malament, faltaria una mà de pintura a tots els porxos nous, i de fet n'estàvem comentant l'altre dia amb l'equip de govern, que ara que ha sortit una subvenció de la Diputació de Pla de Salut, d'una part d'aquest Pla de Salut que ens tocarà dels anys 24 al 23-25, de destinar-la al cementiri per fer un rentat a tota la part més antiga, diguem-ho així, perquè ara la part nova queda molt bé, però li queda un pelet la part antiga. Però també, evidentment, ho recollim i mirem que tot plegat faci més bona cara. Perfecte. A fi de millora, simplement. Si necessiteu alguna idea o que us ajudem amb alguna cosa, doncs ens podeu dir. Perfecte. Merci. Més qüestions? Alguna pregunta al xat? Bueno, no sé. S'ha tallat. Està gravant, me sembla, però no. Bueno, què hi farem? Doncs res, tanquem la sessió i fins la propera. Gràcies i bona nit.